Bé, la llengua és una qüestió sensible i el debat polític de vegades obvia les xifres, la realitat. Amb les polítiques lingüístiques actuals, vegin el percentatge de població que sap català, que el domina. Són dades de la Plataforma per la Llengua. A les Illes Balears és gairebé un 60% de la població. Una mica per sota al País Valencià, com veuen, i per sobre a Catalunya, on aquest domini se situa en el 75%. Però vegin la comparativa que hem posat al costat, quin és el domini del castellà. Xifres totes tres per sobre del 90%, és superior, per tant, aquest domini del castellà versus el català en els tres territoris de parla catalana. En el global d'aquestes tres comunitats també és inferior al català respecte del castellà. I estem parlant, en aquest cas, del que és el domini del català, de persones que saben català i el parlen correctament, però això no vol dir que el facin servir. De fet, quan parlem d'ús, els percentatges en molts àmbits són gairebé residuals. Andorra és el territori de parla catalana on la llengua té més bona salut. Els habitants que van aprendre el català com a primera llengua han passat del 35 al 40%, unes xifres que no es registraven des del 1995. Al País Valencià, en canvi, el coneixement del català ha retrocedit un 10% en 5 anys i a les Balears menys del 10% es manté en català quan li parlen una altra llengua. És evident que els governs de PP i Vox són un perill i una amenaça, això és claríssim. També s'ha de dir que els 8 anys de govern socialistes, tant a un lloc com a l'altre, no han estat capaços de revertir la situació que havien empitjorat els seus respectius predecessors. Allà no tens un estat en contra i tens un estat a favor, en polítiques públiques hi ha canvi, no? En canvi, les sentències, doncs, per exemple, al País Valencià no n'hi ha hagut ni una en català. Precisament, la justícia és el sector en què la llengua surt més malparada. El 81% de les sol·licituds per rebre la documentació en català no es van atendre. També cal fer molta feina a internet. Gairebé la meitat dels catalanoparlants no l'utilitzen per buscar informació. Però, en canvi, tenim un 54,7% dels ciutadans que consideren que falta català a internet. És a dir, és aquesta contradicció, no?, del que pensem amb el que realment fem. Bona nit, Canet Rock, som els Catarres! I en plena època de festivals, l'any passat el Canet Rock va ser l'únic dels que reben més subvencions públiques que va tenir un cartell amb majoria de grups en català. A les plataformes, però, les xifres milloren. S'hi han incorporat més de 600 sèries i pel·lícules en català i s'espera que creixin més després de l'aprovació, fa un any, de la llei de l'audiovisual. I ho farà amb una nova plataforma digital innovadora.